Bueno, bon dia a tothom. Eh, he estat una mica llegint pel damunt quin tipus de, de participants eh, hi seriu, més o menys, no? o, o inicialment estàveu apuntats per participar i m'ha interessat moltíssim a tot, o sigui, totes les entitats que estan vinculades o que estan interessades en el tema de fer coses diferents i coses noves en els, en els àmbits de la cultura i de l'art i dels museus a la ciutat de Barcelona. Realment so, feu una feina impressionant amb, no? amb aquest, aquest, amb aquest col·lectiu o aquests col·lectius que molt, molt sovint estan una mica... Eh, bueno, eh, Aquí molt menys, eh? Me ha donat que aquí molt menys marginats, perquè segons les les comunitats autònomes hi ha una incidència molt molt més gran o, o és més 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 accessible, més fàcil. Estava buscant això, això, no? Era això, Jorge. Aquest és, no? Que l'havia perdut. eh eh, eh de fer coses, de fer, de fer sortides, no només de centrar-se en el temps de, amb, o en això que s'ha anomenat durant molts anys d'ocio i tiempo libre, no? eh, sinó de fer una cosa molt més profunda, potser, no? amb, els, amb els col·lectius i amb la, amb la gent gran, amb discapacitat intel·lectual, amb diversitat sensorial, etc etcètera, etcètera. Eh, bueno, quan em van convidar, que és un honor per mi estar aquí en aquests moments, Eh, eh, venia a, a, a fer això amb apropa i amb la Fundació Miró i també estava implicada Teresa de la, del Manac. Eh, doncs, bueno, us, haig de, us haig de dir que em sembla que... El, eh, jo vaig treballar aquí fa molts anys, estem parlant de l'any 97, i llavors tornar 20 anys després és com que et dona un bon rotllo, no? És com, Continuem, no? Continuem els mateixos. Bueno, hi ha gent meravellosa com la Montse, que és una de les pioneres d'Espanya de, en, els, en els serveis educatius, de, i el Jordi Clavero i la Teresa González són els, bueno, dels, el, tres referències en el món dels museus i de l'educació de museus a nivell estatal. Eh, eh, que van posar doncs, bueno, la semillita eh, per començar a fer coses des d'un punt de vista o des d'una de, de manera molt diferent eh, eh, de la convencionalitat en la que estaven ficades els museus durant molts anys. No? Eh, bueno, ho xaixo una mica per fer un mini resum. Eh, I bueno, us, us presentaré una miqueta... Bueno, he, he plantejat una mica la, la xerrada eh, com un estat de la qüestió del que s'anomena educació de museus i mediació cultural, que és una paraula que està molt de moda ara. eh, eh I després hi ha exemples pràctics, pràctics i realitats eh, que estan funcionant molt bé, perquè tinc una mica cinc cèntims del que està passant. Interessant hi ha moltes més coses, eh? un mini resum d'algunes coses interessants eh, que particularment m'interessen, o sigui que ho sento molt, és una cosa molt personal, eh, però bueno, porto molts anys també treballant en aquests temes i penso que, que és molt interessant conèixer eh, una mica què s'està fent, amb quines ganes, amb quina... Amb, amb, amb quin o sigui, amb quines estratègies i amb quins plantejaments molt oberts eh, eh s'està plantejant tot això. Com que xarro molt, posaré aquí el rellotge, perquè si no, malament. I res, comencem. Eh, he començat amb una, amb una, fent un guinyo no? al, al Joan Miró, eh, que m'ha semblat molt maca, eh, molt interessant, eh, amb aquesta idea de que la creació és part de la nostra, de la nostra realitat. No? Des de petits, la primera cosa pràcticament que fem Després de mossegar tot el que trobem, és que tinc ara un nen de 9 mesos i ja se passa el dia agafant tot i ficant-se-ho en la boca, no? aquesta manera de, de comunicació oralista completament, de coneixement. Eh, és començar a dibuixar, encara que sigui amb el dit, amb un pal, amb el que sigui, en el sobre, la, sa, eh, la sàbia, eh, la sorra, eh, amb el guix, és una cosa que ens fascina amb aquesta capacitat de ca o amb una pedra que eh, pugui dibuixar algú és igual al, material sobre el qual es pugui fer. No? Eh, I és molt maca aquesta, aquesta cita del, del Joan Miró, no? que diu que l'artista eh, utilitza la seva di... veu per, per, per comunicar coses que segurament altres no ens atrevim a dir o no, o no, o no, o no, sabem dir-ho d'aquesta manera. No? Eh, i de la mateixa manera eh, també planteja no, que l'art eh, en realitat sempre és com una finestra que és sobre el món. No? Qualsevol tipus d'expressió eh, plàstica, artística, eh, bueno, les artes escèniques, que em sembla que és un tema que controleu bastant, que aneu molt al teatre, m'han xivat a l'òpera, i aquestes coses meravelloses, eh, com, sap, com sapigueu, tot el que sigui l'expressió eh, tant tan plàstica com escènica, eh, doncs, bueno, ens obre portes, ens obre la ment, ens, ens fa pensar ens dóna un, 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 bueno, unes pautes per pensar o per obrir la ment d'una altra manera. No? Eh, I com que dim, dun, durant molts anys vaig estar treballant deu anys en el Picasso de Màlaga, eh, bueno, doncs una mica aprofito sempre no? el meu exgefe al Picasso. No? sempre poso algun <Lemon> guinyo amb ell. En, en aquell llibre, per exemple, de la França Gilot, Oi. Jo no He sido jo? Sí, oi, Eh, aprofitant aquesta idea de la de la diversitat, precisament partint aquesta idea de la inclusió i de la diversitat, amb aquesta petita frase, amb aquest pensament, amb aquest pensament, no, que precisament s'ancla en aquesta particularitat, no, que òbviament cada un és un un individu meravellós, únic i la diversitat realment és la norma, no és la anormalitat, sinó que realment tots som diferents i aquesta, i aquesta particularitat, aquesta eh, part de l'ésser humà és precisament el que hem de potenciar, no amagar, no? que durant molts anys ha estat precisament el contrari. Eh, bueno, eh, eh Tornant a aquesta idea del pensament i la creativitat, als departaments, com molt bé ha comentat Montse al principi, en un moment determinat, aquesta creació de departaments educatius, que a més han estat canviant de nom, eh, eh, va començar sent un... un, un o sea, un àmbit superpetit, em sembla que al principi, quan van començar, em sembla que estàveu dos, no? Dos departaments educatius en tota Espanya, pràcticament, i ja tots estaven a Barcelona. Per què serà? Eh, eh, aquesta idea de, de ja des dels propis, de les pròpies entitats, plantejar l'apropament del públic, dels participants, dels visitants, a les entitats culturals d'una altra manera, han anat canviant de nom, us estava dient perquè me'n vaig per les Flors de Obeda departaments d'educatius, àrees, àrees de públic, perquè ara s'han fet com a molt més grans, eh, eh, àrees de mediació, programes públics, i l'altre dia vaig llegir una, no, una novetat també, que a més em sembla que és el Guggenheim de Bilbao, que li ha posat orientació de públics. No sé si als públics els agradarà molt que els orienten tant, però bueno, aquesta idea d'orientar també és molt curiosa, perquè també està vinculada amb aquesta idea com de, medió, de mediar, perquè potser la paraula educar a vegades dona una mica de no? com de, ui, d'impressió, diuen per aquí, no? com, ui, aquests que volem fer amb nosaltres. No? Doncs, bueno, suposo que també s'està jugant cada cop més eh, doncs amb, amb, aquesta idea de que, de, que és, de que és un lloc accessible, de que és un lloc eh, per compartir, per conèixer, que sigui una sortida habitual de qualsevol persona de, de la societat, no? com, a, com, a, com a ciutadà, precisament. Bé, bueno, això, el que està escrit aquí no ho repetiré perquè ja ho podeu llegir perfectament. En algun moment dels que jo m'enrotllo, doncs, mentrestant ho podeu llegir. Eh, però, bueno, aquesta idea, sobretot, de, de treballar des de, des de les entitats, eh, sorgeix també d'una manera molt interessant perquè no és una manera habitual de, tan convencional com estem acostumats o com venien fent des del segle XIX, tots el tipus d'entitats de, culturals o museístiques, que era com un ensenyament, eh, quasi magistral, no? La idea de que eh, el museu o la persona que fa les activitats és el que té el coneixement i el comparteix amb vosaltres, però no hi ha una interacció, un diàleg, un intercanvi, no? I precisament a, des dels des de finals dels anys 80 al principi dels 90, no? Més o menys es va començar per aquí. Jordi, quina il·lusió veure't, eh? No t'ho he dit, no t'ho he dit abans, però <laughs> ho sento, és que aquí en directe. Eh, I eh, doncs es va trencar això i llavors, eh, bueno, la idea és eh, que hi hagi un, un apropament, que hi hagi una interacció, que hi hagi un debat, que hi hagi un intercanvi. Tot i que, òbviament, el que té la informació és l'educador que t'està o que està mediant entre el museu, i, el, i la ciutat, per dir-ho d'alguna manera, eh, ja s'ha trencat aquesta barrera de jo ho sé tot i no, i vosaltres no. No, no. Me'n recordo que quan venien al Picasso de Màlaga, imagineu-vos, no? a Màlaga no hi havia cap tipus d'habitudine, eh, com se diuen? Costum, gràcies de costum d'anar a museus perquè no n'hi havia a la ciutat de Màlaga que té 500.000 habitants i uns altres 500.000 habitants de, eh, que, que estem que estan de pas, que no te senses allà, perquè no et allà, però bueno, que va estar treballant al dia, i no tenia cap tipus de costum, o de, perquè, però perquè no existien tampoc aquest tipus de servei a la ciutat. No? Ja us estic parlant del 2003, no de fa 20 anys, sinó de fa 10, 11, 12, 13 anys. No? Eh, i la primera cosa que tégnen és que jo no sé de Picasso. És que a mi no me gusta, no? La primera sensació que tens, vale? Perfecte. No passa res. No passa res, no? La idea és que vingueu, disfruteu, us agradi o no. Passeu una estona i després veiem què ha passat, no? Si us ha agradat, si us ha interessat, si heu descobert alguna cosa o si no tornareu mai més. No passa res. O sigui, la idea és apropEU-vos, proveu i després ja ho veurem, no? Pues una mica. Bueno, això ho he posat perquè no sigui tot el rotllo, només siguin lletres, no? Que veieu que si els mediadors, què fem? Doncs mediar, no? Amb grans, petits, el mateix, no? Fas a tallers educatius que visites participatives, eh, etcètera. Començarem amb el concepte de mediador. Eh, S'ha posat de moda fa uns 4 o 5 anys, però el 79, el Vygotsky, que és un pedagog constructivista dels que hem begut segurament tots, l'heu sentit alguna vegada o l'heu llegit alguna vegada, i si no, us ho recomano, eh, ja defineix el concepte de mediador, que això és molt interessant, perquè moltes vegades pensem que som molt modernos i mireu, ja ens, ens en anem al 79, vull dir, ja fa uns anyets això, diguéssim, no? Eh, eh, I, bueno, realment és l'home, òbviament, traspolat a l'actualitat, però aquesta idea que el mediador és una mica a l'intermediari, el, el que a partir d'una informació eh, densa, concreta, específica, o especialista, o molt especial, molt específica, eh, filtra, no? que aquesta idea de filtrar és molt interessant, i organitza, selecciona la informació que arribarà els a, a, bueno, doncs interlocutors que cada vegada, per la seva particularitat, eh, eh, ens enfrontarem eh, en cada moment. No? És molt interessant, com sabeu vosaltres, perquè treballeu amb, amb diferents, imagino, grups de persones eh, i de particularitats o de necessitats especials que, amb cada grup o amb cada... Me'n vaig a canviar una mica, ¿vale? perquè jo estic molt a gust aquí, però vinc una mica cap aquí. En cada grup de persones eh, heu, heu d'enfocar les formes de comunicar, les formes de dir, les formes de eh, plantejar les coses d'una manera completament diferent, de seleccionar el material que els donarà, etc etcètera, etcètera no? o el, amb els que es treballarà. Doncs és el mateix, vull dir, realment un mediador és aquest intermediari, és aquest, fa aquesta feina, que és una mica el que fem tots al, al final, no? perquè pertanyes a l'institució, ets una persona individual per la qual tens una forma de fer i a part hi ha uns continguts que has de comunicar o hi ha uns continguts que has de compartir, eh, sigui amb l'interlocutor que sigui. Eh, és veritat que s'ha definit d'alguna manera, en aquest cas m'he centrat en la manifesta número 9, que va ser el 2012, si no m'equivoco, perquè m'ho vaig apuntar, em sembla... No, aquí al darrere em sembla que és, sí, 2012, sí. <laughs> és que no Eh, bueno, es van definir, o sigui, us deia que abans d'ahir, o sigui, el, el, el bigots que està parlant de mediador a l'any 79 i el 2012, doncs bueno, es va teoritzar la tipologia de mediadors que existeixen. Bueno, això també sabeu que una mica la teoria a vegades és una mica passada, és com els historiadors de l'art, que li han de posar noms i cognoms i data, i a qui pertany, a, quin, a quina forma estètica pertany eh, eh, la peça, perquè si no no poden dormir, em sembla, no? Jo soc historiadora i és que són passats, de veritat, no... Aquesta idea, bueno, eh, doncs això, una mica serien, han, han, han fet com a cinc eh, definicions de mediador eh, o s'han fet, s'han de, decidit, s'han consolidat d'alguna manera. I llavors, bueno, eh, una mica perquè ho coneixeu de manera genèrica, no? Eh, doncs això, l'intrínsec, que seria una mica més convencional, per dir-ho d'alguna manera. Eh, perquè veieu que l'última frase és la transmissió de conceptes rellevants. No? És una mica aquesta idea que comentàvem que, està, que ve, no? que s'hereda de, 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 pràcticament del segle XIX, principis del segle XX. No? Eh, eh, bueno, doncs l'intrínsec és el formador, amb no? mayúscules aquell. No? Eh, el formatiu, que està més entremig, no? l'aprenentatge i, la, i la interacció, aquí ja entra la idea d'interacció, Ara no estic interactuant gens, després us tocarà treballar una mica, però bueno, de moment fem-ho així. Eh, bueno, bueno, és aquesta idea de, entre l'aprenentatge i la interacció, o sigui, que l'aprenentatge parteixi també de l'interlocutor, perquè si no, realment no, no serveix de res. És molt diferent quan, quan treballes, amb, per exemple, amb, amb nens de primària, que siguin ells els que de, de sobte descobreixin allò que, no, aquella informació que, que li estàs donant a que se la donis feta, de fet, suposo que us trobareu moltes vegades que... o bueno, potser no, potser no us trobeu, però eh, jo particularment m'he trobat eh, molts cops quan enfrontes a segons quin, quins grups amb un paper en blanc, la primera cosa és i què hago, profe? No? Aquesta llibertat de fer el que vulguis a vegades dona una mica de por, o no estem gaire acostumats, o mm, és més fàcil que m'ho diguin. No? aquesta... Ja, és, bueno, una mica... Eh, o és interessant treballar en trencar una mica aquest, aquesta por al paper blanc, no? bueno, el paper blanc vol dir moltes altres coses. bueno, és un, un Era una metàfora. Ho hem entès, no? Ho hem agafat, no? Vale. bueno, estimula el creixement. Aquesta idea és molt important. Això es repetirà pràcticament en tot, a, en tot el tota la idea de mediació i d'educació contemporània, educació dels dels museus contemporània, que és la idea d'estimular el creixement personal eh, i el desenvolupament social, saber treballar, saber com viure o saber estar en un entorn social. No? I, òbviament, una altra vegada, que això també havia sortit abans una mica, o no havia sortit, no ho sé, no me'n recordo, eh, la manera de veure el món, és molt diferent que ens ho donin fet a que ho hàgim de pensar. No? El desenvolupament del pensament crític és important que sigui una part de la nostra autonomia, no? del, del nostre creixement. Eh, novament, aquesta idea de... Com era el del puntito? Ai, que mono, aquí. La interacció, en aquest cas, eh, se traslladarà en part, directament en la idea de participació. No? Eh, el, el participatiu o el model participatiu potser és el que més ens encaixa en els temes d'inclusió i d'accessibilitat. Eh, pel fet que realment, amb, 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 segons quins grups, donar molta informació... Me'n vaig una altra vegada eh, allà. Donar molta informació eh, sense que hi hagi un un, un, un intercanvi, un, una comunicació, sigui de la forma que sigui, sigui del nivell que sigui, això realment és la màgia de, de ser mediador, o de ser educador, de treballar amb la, amb la diversitat, eh, eh permet eh, realment que, que hi hagin accions inclusives, que vagin més enllà de la integració, sinó realment de la inclusió. Me'n recordo que una de les coses amb les que més vaig haver de lluitar, no us sentiu ara que us critiquin res, eh? però us critiquen una mica, només una mica així. Me'n eh, eh, recordo que les persones que treballem amb, amb persones amb diversitat funcional, amb discapacitat intel·lectual, eh, amb paràlisi cerebral, a, a la ciutat de Màlaga, eh, quan, quan fèiem aquesta idea que participessin els, els, bé, els usuaris en aquest cas, moltes vegades em trobava eh, que quan havien de parlar o... Oh, els invitava a parlar del que estaven veient a les imatges, qui responia? Els formadors, com diuen per aquí. Els acompanyants, els formadors, els, els, els treballadors socials, els assistents socials, les infermeres, els pares... I, llavors, era, eh, clar, havies de ser molt cuidados, no? Però la idea era una mica deixem participar els altres, anem a sentir-los. És que no sap parlar. Bueno, no sap parlar oralment, no, no, no sap, no, Primer, primera cosa no és que no sàpiga, no es comunica verbalment, però segur que es comunica d'alguna manera, no? Deixem-lo que es comuniqui com cadascú amb, amb les seves eines i amb les seves formes de comunicació, que això és molt important. I de sobte era una mica, o sigui, com estem en un museu i han de parlar els nanos amb les seves formes, què està passant aquí, no?, que això va ser molt interessant també per a, com a, a mi com a moderadora o com a educadora, no? en aquest sentit, perquè havíem de reeducar una mica també a... A vegades et, et trobes que hi ha una mica de protecció excessiva o inclús de paternalisme. Això suposo que ho sabeu tots molt millor que jo i que a més està estudiat i que té un nom, i etcètera, etcètera. No? Però bé, bueno, des de l'experiència eh, va ser molt interessant intentar trencar o donar-li la volta a, a, a aquesta idea de respectar les formes i els temps de comunicació. Perquè a vegades tenim pressa, no? Estem fent una visita i és com, bueno, tinc una hora i vull saber, vull arribar fins al final de la... Bueno, doncs si veiem una, una peça me, menys, no passa res, no? O si no arribem a l'última sala, tampoc no passa res. El que, no? El, el, que ho, el que fem, que ho disfrutem una mica, no? Eh, seguim amb els models de mediació, està el crític constructiu, Eh, que òbviament aquest implica sí o sí el qüestionament de, amb les obres d'art, en aquest cas amb les obres d'art, però realment el mediador, el mediador constructiu en qualsevol àmbit és aquesta idea de, que hi hagi un, un, una, una intencionalitat de desenvolupament crític i el transformatiu, que aquest és el el que s'ha d'arribar, però que encara estem una mica lluny, diguéssim. No? Ho deixem aquí. L'art i la mediació de l'art, no? Són les eines que fomentaran el canvi. Cert, però encara estem una miqueta lluny, diguéssim, no? Però, bueno, com a idea, és molt maca. Eh? I us dic, aquesta, aquesta, aquesta tipologia, aquesta ordenació de, de models, Eh, doncs, bueno, eh, es, es, va, es va definir en unes eh, jornades que van, ve, van haver de sobremediació a, a, a la manifesta número 9 que es va fer a Bèlgica fa apenas eh, 4 anys. Anava a dir 3? No, 4. Eh, per resumir, o per fer-ho més ràpid, formes de mediació. Que, o sigui, què pretenem quan estem intentant mediar o quan estem intentant educar? des d'àmbits culturals. Eh, o cap a on treballem o cap a on pensem que es pot eh, que es pot eh, com se diu això de posar que apareixi? s'ha passat. Xiqui. Bueno, formes de mediació, eh, cap a on ens agradaria treballar o cap a on pensem que s'ha de, de concentrar la intencionalitat? Activitats participatives, que em sembla que tots vosaltres, eh, a les activitats que més o menys que esteu participant, valga la redundància, són participatives o aquesta idea o aquesta línia és la que estem treballant pràcticament de tots els museus, eh, sigui a Espanya sigui a nivell internacional. Eh, diversitat d'estratègies educatives, que hem, jo he posat aquí una, una, una petita, eh, un petit recull, em sembla que són cinc, hi ha milions, eh, òbviament segons el tipus de Eh, activitat o de comunicació que vulguis fer amb l'interlocutor, escolliràs unes o altres, o aprendràs unes o altres, o barrejaràs unes i altres, habilitats de comunicació, intentant-nos de així com avorrir no? canviar de to, moure't en l'espai, aquestes coses no? que ja sabem fer tots perquè no ens queda una altra moltes vegades no? per cridar l'atenció. Eh, processos si continus d'edat, de em sembla molt important, d'ensenyament aprenentatge des de tots els nivells, educadors, pares, mm, eh, metges, eh, infermers, treballadors socials, etc. Eh, I després una altra de les, de les eines que em sembla que és bàsica tenir sempre en compte és aquesta idea de l'aprenentatge col·lectiu. No s'aprèn de la mateixa manera, de manera individual, no? a vegades. Eh, sinó que hi ha una cosa experiencial amb la col·lectivitat d'intercanvi que et fa créixer d'una manera molt més ràpida i molt més. No? Unes pincellades. Si és molt avorrit, m'ho di... si dieu. Vale? Perquè no vull que sigui molt avorrit. Eh... Vale. Multiplicitat de pràctiques educatives. Què recomanem? Bueno, doncs una mica amb el que, hem... Amb el que hem crescut, que seria la pedagogia constructivista. He posat tres exemples, un de Vygotsky, un de Piaget i un d'Eusubel. I amb molts més llibres he posat només una mini-mini-mini-mini-representació d'aquests eh, tres pedagogs que em semblen superinteressants en la pedagogia constructivista. Potser Piaget ara, que, que és una mica massa posat, a vegades, no? Eh, o Vygotsky té coses més fàcils de llegir i més accessibles i coses més complicadetes a igual que ho però bueno, és molt interessant, per exemple, aquest el de l'imaginació en l'art de la infància és molt fàcil de llegir, és molt petit i és molt representatiu, o sigui, és molt, a més perquè es basa en exemples concrets. Eh, en aquest cas amb la literatura i amb el teatre, precisament, que em sembla que pot ser, eh, eh, pot ser una referència molt interessant. Què més? L'educació inclusiva. Eh, hi ha una feina molt interessant d'alguns eh, professors de universitat que, per lo que sigui, no acaben d'arribar al gran públic o a la, al públic en general eh, per, per, per diversos motius. I me'n recordo que a través d'unes amigues italianes, les coses com són, vaig acabar coneixent el Miguel López Melero, que donava classes a la Universitat de Màlaga. i ningú, en tot el museu i en tota la comunitat educativa en la que ens, ens movíem, el coneixia i és un dels referents internacionals d'educació inclusiva, per exemple. No? Eh, es va, ell va començar a treballar amb la integració de, en aquest cas es va centrar en, en nois, amb, nois, i noies amb síndrome de Down en a l'escola pública, amb, amb, projecte, amb, eh, bueno, òbviament es va fer un projecte pilot en una escola pilot, eh, en l'escola de la ciutat de Màlaga, que després es va, es va fer també a Itàlia, a Xile i a Argentina, em sembla que, si no m'equivoco, eh, que es deia el projecte Roma, amb, amb subvenció europea. Què coses, eh? Perquè aquí, clar, ja sabeu que... En fi, vamos a dejarlo así, eh? corremos un tupido velo. Eh... eh... I, bueno, perquè us feu així una idea, així com una informació guau, wow, Eh, un de les, una de les persones que va començar en aquest projecte i que, com sabeu, s'ha fet una persona com a un referent perquè va ser la primera persona en tot Europa que es va llicenciar en una... En, cas, en aquest cas es va llicenciar en pedagogia, és Pablo Pineda, aquest noi amb síndrome de Down, que, que, va, bueno, pues això, que va ser el primer que va acabar una carrera. Actualment hi ha molts més, però bueno, pues va ser un dels nois que va començar en el projecte Roma amb el Miguel López Melero a Espanya, o sigui, no va ser en un altre lloc del món, o sigui, no? I coneixeu el Miguel López Melero? Ni de nom, quasi bé, no? I el projecte Roma us sona d'algú? Tampoc. Bueno, doncs és molt interessant també, eh, ara, actualment hi ha moltes més escoles que treballen d'aquesta manera, eh, és per projecte, etc. però bueno, és aquesta idea, no? Constru construint una escola sin, sin exclusiones, que això és, és una mica el que ens agradaria arribar algun dia, a, almenys a tots els que estem aquí. Els altres no ho sé, però els que estem aquí, la idea de la inclusió i de la integració és òbvia, no? és una part de la nostra realitat. Doncs bé, bueno, eh, són pincellades, l'educació inclusiva tampoc es coneix gaire, tampoc hi ha tantes... Eh, Eh, matèries centrades en aquest, en aquest camp, però bueno, hi, ha cosit, un, hi han algunes coses molt interessants com a mínim de teoria de lectura basades sempre, que això sí que és interessant, tot el, tot el tema que està publicat sobre l'educació inclusiva està basat en experiències, perquè no hi, no hi, la teori, en aquest cas la teoria s'està creant pràcticament arrel de l'experiència, al, al, revés que, que habitualment. Eh, doncs, bueno, en realitat estem tots absolutament d'acord, no? Creences, valors i actituds, sentit comú, com, comú i relació. Vull dir, ho treballem tots. Una altra cosa és a on arribem, però no? realment això no ens arriba de nou. Eh, la psicologia cognitiva, que també segurament l'heu conegut, heu treballat i... I és un altre dels referents habituals eh, dins de l'educació, de la pedagogia, de l'educació de museus, eh, etc. Eh, bueno, hi he posat un, un, eh, només un petit referent a la Gestalt, no? que potser és la que més ens sona o la que més coneixem en aquest àmbit, eh, la psicologia cognitiva, eh, basada, òbviament, en la idea de la percepció, sobretot. No? Eh, que una de les coses que vaig començar a vegades arribes a la teoria per la pràctica i a vegades la teoria, si no coneixes la pràctica, és una cosa que et, et quedes una mica coix. No? O sigui que és molt interessant arribar, sigui d'on sigui, a, a, a les dues. No? Eh, jo me'n recordo, per exemple, que amb, el, amb, els temes de, de percepció i de, i de, de sensacions i de sentits, de quan comences a treballar amb, sobretot amb, amb discapacitat sensorial, eh, doncs vas una mica perdut, sobretot quan comences. Després ja, ja tens una mica més de seguretat. Però al principi, quan comences, no, doncs és coses molt simples com vale, eh, persones cegues. Hi ha milions de, de graus de ceguera, persones sordes. Hi ha moltes maneres de ser, de, de ser sort, diguéssim, o d'educar a una persona sorda. Eh, percepció. No només són algús, el, ah, no, algús, com són aquests? Quins són els sentits? A veure. Molt bé. Bueno, algo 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 està sentin, eh? Molt bé, molt bé. Molt bé, exacta. Doncs, clar, si ens quedem aquí a vegades ens faltaria, no? Ens faltaria donar un pas més, no? Tot aquesta idea o tot aquest coneixement de tot el que és la percepció àptica, que és amb tota la resta de eh pràcticament poros de la piel, no? Eh, no no l'aprenem, no, no, o sigui, no l'ensenya no ningú, no? De sobte, de sobte la descobreixes i dius, i per què no m'ha explicat a mi ningú que hi ha aquest tipus de percepció meravellosa que... Que és, que és una realitat, que és, o sigui, per exemple, les persones cegues, l'altre dia estàvem treballant amb un dels nois que fan visites guiades al, al Reina Sofia, és un noi sec, de, que es va quedar sec amb 5 anys, eh, i a vegades fem visites o activitats amb ell, no? I, i clar, estava tocant una escultura de Chillida, que em donava una envídia, saps allò? Oh, I ell pot, no? Perquè ell li ha permès la restauradora, perquè clar, els altres no. És veritat, no sé. I estava allà tocant i llavors ens parlava de coses com vale, la textura, la temperatura, la sensació, però de sobte deia, però té un so molt maco. No? i, i, tots li, i li van preguntar, però com, se, o sigui, com sents el so? De, no? tocar-lo, no? És com quan toquem una paret i sabem si hi ha alguna cosa darrere o, o no, no, i només és tocant-la. Doncs amb una escultura passa el mateix, cosa que, que, que de sobte la descobreixes perquè algú t'ho està dient, perquè com que no et deixen tocar les escultures, òbviament, no? A menys que t'agafis en una plaça i puges a una estàtua, com diu la, una estuata, com diu la meva filla de cinc anys, una estuata doncs aquesta, no, aquesta sensació de que la percepció és molt més ampla de, de, lo, de lo que ens han ens, ensenyat. No? I una mica penso que la gestal és la que més podria eh, vincular-se o enfocar-se en aquesta idea de la percepció total o de la percepció molt més ampla. No? Bueno, per això segur que ja ho sabia. Però bueno, ho hem posat en un poet perquè queda molt mono. Eh, la intel·ligència emocional, que em sembla que aquesta sí que treballeu molts de vosaltres des de fa molt de temps. No? Eh, que, bueno, el desenvolupament intel·lectual es pot, o sigui, es pot enfocar des de molts, mol, molts angles, no? eh, eh, vinculat amb la idea de les, amb el desenvolupament o amb el, la consciència de les pròpies emocions i de, de les, dels altres, també, que facilita precisament aquest, aquest a, bueno, aquest escoltar a les emocions, també fa facilita el creixement intel·lectual òbviament, no? No sé com anem d'hora, o sigui, ja us ho dic. A veure? Ui, fa I per últim, les visual thinking strategies, he posat les estratègies del pensament visual, eh, que com a teoria està molt bé, eh, l'aplicació a vegades es queda una mica ups, que li falta una mica d'amplitud, bueno, però és molt interessant per començar a treballar amb certs eh, eh, col·lectius amb certs parts de la població. Eh, desenvolupa habilitats de pensament i habilitats socials, per exemple, eh, eh, i està basada en aquesta tipologia, eh, la van desenvolupar Abigail i, i Philip, Abigail Housen, que és una, una ser psicopedagoga americana, com no, eh, i el Philip Genowind, que és el que va crear el departament, bueno, el creador, doncs com aquí la Montse Kerr, que és la Montse i el Jordi, que van crear el departament educatiu del, de la Miró, el Philip Genowind va crear eh, el departament educatiu del MoMA de Nova York i ja van partir directament, amb, bueno, quasi bé a la vegada, van crear el departament educatiu i les estratègies del pensament visual amb la Abigail i ho van aplicar des del principi a les activitats del museu. Eh, la idea una mica en la, en la que es basa, o la que realment és la interessant d'aquesta metodologia, eh, ho vam parlar amb la Montse i a vegades doncs, és veritat que queda amb la seva aplicació eh, la realitat és que a vegades et falta una mica d'informació o una mica de, de continguts, perquè precisament el que, el que prioritza és que de la mateixa manera que per aprendre a llegir primer aprenem les lletres i després comencem amb llibres adequats no? a, a, a aquesta idea de començament, d'aprendre de, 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 de des, de, des del principi amb textes, text, text, text textes, textos, textos, eh, més fàcils, ningú mai ens, en, o sigui, ens ensenya o no estem habituats a aprendre a, a mirar. No? I llavors, clar, a vegades ens enfrontem amb imatges realment molt complexes, des de petits, vull dir que no, no per res, sinó perquè anem pel carrer i ens trobem una imatge una publicitat o, o, o un museu o una arquitectura o un paisatge. Vull dir, aquesta complexitat de la, de la, de la, de la imatge, eh, ningú, o sigui, ningú, no estem habituats a aprendre quin seria el procés per poder saber com llegir o com introduir-nos a, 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 la lectura d'imatges. No? Doncs, bueno, és una mica en el que es basa el visual thinking. Eh, ja, no? està molt pesat, ja. Eh, bueno, vaig, vaig anar molt més ràpid. Vale, la tasca didàctica del mediador, això és una mica tot el que hem estat dient fins ara. He fet com un resum. Selecciona estímuls, selecciona imatges, selecciona continguts, investigar, relacionar, comunicar, bla, bla, bla. Comunicar sempre és la paraula màgica de mediador, educador, Eh, guia, és que hi ha tantes... Eh, estratègies educatives i de comunicació, una altra vegada estratègies de comunicació, perquè moltes vegades ens oblidem que les estratègies de comunicació són part d'aquestes eines educatives, o aquestes estratègies educatives, perquè al final, si no saps comunicar-ho, tu pots saber molt i no sabeix de res. No? Us en recordeu aquells professors que teníem al col·le o a la universitat que era... Mm, que era com, això ja m'ho llegiré al llibre, perquè ha amb els apunts, no? Veus, aquí, aquí, hi ha un... No, no, és que... No, pedagògica, és antipedagògic, pràcticament, no? Pot ser molt llest, però si no sap comunicar, ens estem perdent la meitat de la informació, no? Eh, fomentar la indagació, la reflexió, el descobriment des d'un mateix, o sigui, el pensament autònom, creixement persona, per personal i interès social, aquesta idea de que vivim en societat, o sigui, que també no l'hem d'oblidar, desenvolupament cognitiu, que és una de les constants en totes aquestes històries. Eh, bueno, nous pensaments, projectes participatius, participació d'una altra. Com ens centrem? Com ho podem desenvolupar clarament? Què és el que eh, eh, fa que les activitats funcionen? Processos d'observació i, descobri i descobriment, que és el que s'estava dient. És molt diferent si ho descobriu com a participants, que si us ho donen fet. Eh, com, una altra vegada el desenvolupament cognitiu i Thoman, Basar-nos en el debat i el diàleg, interacció, tot i que aquí no hi està, no hi està havent res d'interacció, fatal, eh, i la mediació com a eina de comunicació, que ho acabo de dir sense adonar-me que després ho tenia en el resum. I després, el que s'està pràcticament fent actualment en tots els museus és la idea de treballar cap a capa, no dic que s'hagi aconseguit encara, el disseny per a tots. No? La idea de que incloure o sigui, no és només físicament, sinó amb programes que ho facilitin, amb formació que ho faciliti i amb informació que ho faciliti. No? Eh, he posat aquest, aquest petit eh, homenatge a Remy Zog, que és un artista eh, suís que critica precisament aquesta idea de que a vegades veiem però no mirem, o si sigui, veiem, mirem però no veiem, com és això? una de les dues, no? és la gallina i el huevo? Doncs pues això. Eh, mirais però no veus que, de, que deia dos de Subusala, doncs pues el mateix. Una mica és aquesta idea, no? Eh, mira, te, jo soc sec però, però, però mira, no? O sigui, soc sec però ve, veig, o sigui, veig, sento, percebeixo, percebeixo, percebo. Es nota, eh?, que, ja, que fa anys que no parlo no, habitualment en català. Bé, bueno, eh, he fet un, un mini, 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 mini resum de diversos programes d'accessibilitat de referència. Eh, molts d'ells els coneixereu. Imagino que el del Menac el coneixeu perfectament, que és el que que teniu a al costat, el de la Museu Nacional d'Art de Catalunya. Imagino que heu vingut inclús a participar. He fet només eh, referència o oh, un apunt als programes comunitaris eh, que estan vinculats amb, amb aquesta idea d'inclusió Eh, total inclusió, per dir-ho d'alguna manera, Museu Espai en Comú, Art i Salut Mental, Comunitat eh, Pràctica en Museus i Accessibilitat, o sigui, formació, i, que casualitat, apareix a propa cultura. Per què serà? Per què serà? <laughs> vale. No sé si coneixeu els museus de Lugo, tenen un programa excel·lent. La red museística Encarna Lago and Company, eh, per allà sí que ho coneixem perfectament, veritat, eh, que tenen uns, uns problemes molt interessants per a tots i entre tots, que és una mica una altra vegada aquesta idea que estàvem parlant tota l'estona de mediació i de comunicació global o de dissenys per a tots. Eh, un projecte molt interessant que es va generar des del Centre d'Art La Panera de Lleida, eh, però que va que va incloure una sèrie de museus de, més marginals, més, més, o sigui, que no són ni de Barcelona ni de Madrid, vull dir que no són capitalitats eh, culturals importants, eh, amb, amb, un projecte de, amb centres de, de malaltia mental, discapacitat intel·lectual, etc etc. Eh, molt interessant també com a referència. Eh, a, aquest ho he portat al llibre, eh, eh, un projecte que es va desenvolupar amb el Santi eh, d'Ambrosio al, al, Reina Sofia, eh, també. També molt concret, un treball de dos anys amb tres centres ocupacionals, eh, també molt interessant. Però el que te n'adones amb tots aquests projectes és que al final el que s'està treballant és amb programes concrets amb centres concrets. No hi ha una globalitat o una accessibilitat total per tota la comunitat que realment ho requeriria. No? I passaria una mica en el Picasso de Màlaga, que he fet bueno, un petit resum de tot el que es va aconseguir durant els anys que vaig estar treballant directament amb ells. Eh, eh sí, es, va, es van fer moltes coses, però com es fan coses, a la Miró precisament ho, ho coneixeu perquè estem aquí, en primer lloc, imagino que tots us heu, us heu estudiat l'agenda de la Miró i tot el que han fet durant tots aquests anys, òbviament sí, eh? Eh, però és una mica el mateix, o Si sigui, comencem amb col·lectius molt petits, eh, tipus eh, sexe o malalts mentals o tal, i després es va creixent en eh, ensaio i error, primer, o sigui, l'aprenentatge dintre dels museus és absolutament ensaio i, ensaio i error, que m'imagino que moltes vegades vosaltres també funcioneu de la mateixa manera. I després hi ha comunitats que, reacti, que reaccionen millor, són més participatives, i hi ha comunitats que, bueno, pel, pel que sigui, els costa més. En aquest cas, he posat, eh, jo m'he centrat en el Picasso de Màlaga, en, en el programa que vam desenvolupar amb persones cegues, eh, que vam començar només amb adults, però després va haver com una facilitat absoluta, també estem parlant d'una comunitat molt petita, jo torno sempre a la idea de que, bueno, petita, no és Tarragona, però no que són 150 o 250.000 habitants, són 500.000, però és veritat que la comunitat és molt més petita. Barcelona té una, una, una població molt més gran a tots els nivells de discapacit amb discapacitat intel·lectual, amb, amb ceguera, amb sort, o sigui, vull dir, també hem de ser realistes, no? Més gran la, més gran la comunitat, més gran el, el, el col·lectiu. Eh, bueno, doncs van reaccionar fenomenal, tant famílies com nanos com adults, eh, etc. Eh, Vàries bueno, eh, tallers, visites guiades, eh, visites participatives, sempre partint de la idea del debat i de la, una altra vegada de la idea d'interacció. Com veieu, jo no paro quieta. Una vegada em van dir que si em tallaven les mans si podia parlar, òbviament no, o sigui, no, no, existeix la possibilitat. I bueno, m'ha semblat interessant eh, eh, fer bueno, com aquest petit resum, no? eh, com treballem amb l'accessibilitat. Pues igual que amb el, amb tot. O sigui, interessant realment a vegades és que no eh, facis un programa específic, que també és correcte, però que la idea de la inclusió al final és que treballis de la mateixa manera que treballes amb tothom. O sigui, que l'accessibilitat sigui tot, sobretot mental, intel·lectual i, i, al final social, no? en el sentit de que eh, les eines estan i les ganes també. I moltes vegades només s'ha de donar l'oportunitat i respectar les formes i els temps de comunicació per poder fer coses amb totes les comunitats. Eh, bueno, adequar contingut selecció, això ja ho sabeu. Eh, és molt important la vostra tasca, la vostra presència, la vostra implicació eh, la vostra participació, si no, no serveix de res. Tot el que podem fer als museus, a les entitats culturals, en el sentit de que si no hi ha una aplicació per part dels que treballeu realment amb tots aquests usuaris, és per la meitat de la, de la feina, de la, de la tasca, de, la, de lo que es pugui avançar. No? Eh, bueno, eh, a mi em va semblar molt interessant el, amb el, el Picasso de Màlaga, Eh, la idea de que realment van fer, es va desenvolupar tots els programes que es va desenvolupar dins d'aquests de, de, col·lectius van ser també va ser per casuística, eh? no us dic que, ho busqués, o sigui, que estigués buscat absolutament, sinó també va ser una realitat perquè va sorgir així que eren tot projectes integrats, és a dir, participaven persones amb discapacitat i sense discapacitat, i tots participaven de la mateixa manera, que això és molt interessant, perquè a vegades als museus tenim la tendència a crear una cosa per a, que també està bé, no dic que estigui malament, eh? també està molt bé, però eh, penso que és un pas més enllà, no? incloir i integrar és tractar-nos a tots de la mateixa manera. De fet, me'n recordo que la comunitat cega de, de la ciutat de Màlaga ens deia, per exemple, que, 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 no, querien, que no volien que fos gratis l'entrada. Si la, la resta de la gent pagava, per què, de ser, per què havia de ser gratuït per ells? No? Els deien, home, sou secs perdona. O sigui, hi ha una part de la informació que us l'esteu perdent. O sigui, és una realitat. Sí, però volem ser, no? Aquesta cosa com... Volem ser igual que els altres, no? O sigui, si, si estem parlant d'igualtat, no volem que sigui completament gratuït. O sigui, voleu... Hi ha dies que es fan gratuïts per tothom? Doncs perfecte, per nosaltres també. I va ser una idea, o sigui, a, mi em va sorprendre, no? perquè també, no? és com, en quan podem, és com, ah, és gratis, vamos, no? Pues, <laughs> doncs van, van precisament reivindicar el contrari. Vale. Què tenen aquestes imatges en comú? A oh, veure si ho he posat en català. Va, si no, assenyalarem el dit. Igual no tenen res, eh? El què, perdona? Ai, sí. Quina casualitat, sí. És que això és una de les coses que passen moltes vegades als museus, que aquí hi ha unes quantes de... companyes de museus que a vegades estem una persona per fer aquestes coses, no? A vegades, sobretot al principi dels projectes, estem una persona en educació, una persona en accessibilitat, llavors fas els programes, els contactes, els recordatoris, el, la preparació, el contingut i la visita, no? I el taller, no? O sigui, és com omnipresent. Exacte, no? O sigui, et sembla discapacitat. Què veus aquí que et faci pensar que és discapacitat? O que hi ha algun tipus de particularitat vinculada a la, a la diversitat, perdona? clarament aquí hi ha una carida de... Sí, exacte, aquí tenim un, un sort sec, un noi sort sec, aquest noi és sort sec, i llavors està l'intèrpret, en aquest moment estava justament parlant del, de la corona de flors que té la François Gilot al, al quadre del Picasso. Vaja. Vaja. Tenia l'altre DVD, era amb el sex. Si voleu, ho canviem, eh? <laughs> doncs és molt interessant, perquè com et deia, amb, amb la comunitat eh, cega, primer, que no tots són sexes de naixement, per la qual cosa és molt interessant saber els que són sexes de naixement, per exemple, no, no tenen cap percepció, de, no percepció, perdona, percepció sí que en tenen, no tenen la referència, per exemple, dels colors, però sí les sensacions. Però és veritat que no tenen la referència dels colors com la podem tenir les persones vidents. Eh, una altra cosa és els que s'han quedat secs a posteriori. És a dir, amb cinc anys em deia l'altre dia, si era aquest noi amb el que treballem al Reina Sofia, eh, em deia és que em vaig quedar sec amb cinc, amb cinc anys. Hi ha moltes coses que no he vist, però els, culer, els colors sé com són. No? És molt interessant aquesta, aquesta diferència. Eh, per això us deia que era molt important o que a mi em va semblar molt enriquidor, tant com a educadora com a, com, com a professional, eh, poder treballar de manera integrada. Nosaltres les visites guiades a... a, a Picasso de Màlaga, que hi ha molts, molts museus eh, que ho fan també, eh, eh, ho fèiem a través de les estratègies de pensament visual, però sobretot que ho fèiem amb visites integrades. És a dir, venien persones cegues eh, un eh que, bueno, venien persones cegues que normalment no eren més de 5 o 6 eh o 7, diguéssim, en, màxim 10, el dia que hi havia més aquell dia en una sola visita eren 10. eh, eh i eh, treballaven o feien la visita guiada amb els visitants individuals que s'apuntaven a la visita. Llavors la feina no només era de les persones cegues, sinó també era de les persones individuals vidents que havien que, que de sobte eh, en el moment en què començàvem la visita, ho explicàvem. Bé, bueno, eh, avui tenim una visita una mica particular. Eh, eh, la meitat de la, de la visita són persones que, eh, que tenen o resta visual o són cegues totals, per la qual cosa el que us demanem és una implicació o una participació major eh, a tots els altres. I llavors, bueno, era molt interessant ve veure com... Eh, bueno, és veritat que nosaltres Eh, treballàvem bàsicament parlant del que vèiem a les imatges, no? O sigui, és a dir, òbviament hi havia una part d'informació que, que afegia a l'educador, eh, però bàsicament parlàvem del que estàvem veient en la imatge. Per exemple, en aquesta d'aquí, que, eh, eh, que és François Gilot, imagineu-vos en Picasso, eh? O sigui, jo me'n recordo una de les converses que vam tenir amb un noi sec total que deia, davant de... Estàvem treballant cubisme. <laughs> molt fàcil, un concepte molt fàcil. <laughs> Eh... Sí. Sí. I llavors ens deia, el, ens deia el sec, de sobte estàvem xerrant tots, bueno, perquè sembla, perquè veiem, perquè hi ha això, i quin sentit té, i estem veient de diferents punts de vista, i estem veient no, les diferents perspectives i quants espais, i estava tota la gent que no sabia ben bé què el que... estava... Bueno, no, intentant definir què era el que estàvem veient, i de sobte el sec, un, un senyor sec em diu, bueno, me n'adono que... Picasso i el cubisme és complicat per als que no veiem, però els que veieu no us esteu entrant de res, no? O sigui, que va ser com, què passa amb el cubisme? Realment és supercomplicat, no? O sigui, no, ens deia, jo em puc fer una imatge mental, però és que vosaltres ni, les, ni us l'esteu fent visual, no? O sigui, que realment la complicació era evident, no? Després hi ha altres imatges, per exemple aquesta, que tot i que és molt, molt eh, ja ho diré, molt simple, no? Una mica amb aquesta idea quasi infantil, que veieu, me miro constantment, eh, també. Eh, eh després era molt, com, com molt visual, visualment molt, molt fàcil, no? Aquest, pèls de color verd, que té el, bueno, el pètals o el que vulguem dir, no? I llavors i els, els pits, no? que la gent, els, els aquestes rodones grans, les identificaven molt ràpidament amb la idea... bueno, a vegades amb pits i a vegades amb punys. punys. Va ser molt graciós una vegada que un nen em deia està a punt de barallar-se amb algú, no? Jo, que veus el quadre que et fa dir això, no? I em diu, aquests punts de color vermell que, no, que estan a punt de sortir cap a fora, que es diu bé. No? O sigui que realment és molt interessant perquè veus les imatges des de molt, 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 molt més grans. No? I, per exemple, amb Alzheimer. Bueno, el, el, grup de dalt, òbviament aquests nois d'aquí dalt eh, són persones cegues. Eh, aquest noi, per exemple, el Cristóbal era és el director de, de la fundació, de, de la delegació de la, funda, de, de la ONCE a, a Màlaga i, i s'implicaven realment, us deia, que era una comunitat molt petita i es van implicar moltíssim. Aquests són sorts que jo, veus, tu em preguntes amb, amb els secs, jo la primera vegada que va venir un sort sec a una visita guiada, vaig dir, a veure, a veure, jo, jo m'estic perdent alguna cosa, no? És allò de, a què t'enfrontes, no? O sigui, o sigui, quina capacitat com a, com a individu, com a persona, tens perquè dius, jo me'n vaig a un museu no? I, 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 vull que, que, i vull participar, a més a més. No? I, i també ens vam adonar una cosa molt interessant, us deia que no tenien habitu, habitu costum d'anar a museus. Per exemple, els intèrprets de, la, de llengua de signes no tenien, no tenien signes per certes paraules d'art. No tenien. No existien, no havien treballat mai. I llavors vam haver de fer una mica de... Bueno, de, de d'intercanvi, de treball conjunt per crear paraules. Jo que sé, cubisme, em deien, és es que com diem cubisme? No? I deien, feien així amb els cubs i jo, bueno, és es que no sé si això és molt correcte, no? Los cubitos moviéndose, no? per exemple, no? O, no sé, surrealisme, una cosa sem que sembla tan fàcil, no? Doncs surrealisme el, la, el signaven igual que la paraula somni. I clar, no és exactament el mateix. O sí sigui que de sobte, Eh, te n'adones que, que, que les barreres de comunicació no només són des d'un cantó, sinó a vegades també des de nosaltres mateixos, però perquè no ens hem fet enfrontat a aquesta necessitat fins a un moment. No? I després, eh, bueno, eh, en aquest cas, és eh, no és, discap és discapacitat, perdoneu. Això són no, dependències, no solo drogodependències, que ja ha... també és una altra cosa que aprens quan comences a treballar en aquests àmbits, no? que la dependència és molt més ampla, és la més vistosa, és la drogodependència o el tabaquisme o l'alcoholisme o... Però clar, em deien, sí, sí, no saps quanta gent hi ha de sexe, sexe de dependència. Jo, com ho? no? no? O ludòpates. O sigui, la dependència realment és un problema molt més, molt més ample, no? Eh, I per ells va ser una descoberta poder fer coses i participar en un projecte llarg en el museu. I després senyores amb Alzheimer, que aquest, amb això acabarem eh, aquest grupet de senyors en Alzheimer ha preparat un vídeo eh... a veure, a veure si surt. La, la noia que diu flauta, al final, la Sole, eh, no? la senyora aquesta, en tota la visita no havia parlat. No s'havia atrevit. No, no, li mancaven, li faltaven les paraules. I en el moment que va descobrir la flauta, veieu que al final inclús fa una frase sencera, perquè al principi només va dir Bueno, ni li va sortir la paraula flauta, va dir flata, li faltava la U, no? I quan va veure que recuperava una paraula ja va fer després una frase completa. Ja va, va, o sigui, si, si hagués continuat la visita segurament hauria pogut fer un exercici més llarg no? de comunicació. I després parlant amb les noies, que, les infermeres i les professionals que, que havien vingut amb, amb ells de visita, o sigui, amb ells a participar en la visita, ens va dir que aquella setmana... Sol, en especial, en especial, perquè va ser la, la més... La, la, bueno, ja heu vist que estaven de la banda de l'última peça, estaven parlant de quina peça havien vist l'última i no eren capaces de recordar-la i acabàvem de parlar d'ella. No? O sigui, ho coneixeu directament perquè us trobeu pràcticament cada dia amb aquest tipus de coses. No? Doncs, bueno, aquesta noia, doncs, la Sole, per exemple, vam estar en comunicació tota la setmana, me recordo, amb, amb la noia que portava el grup i em va dir que, que aquella setmana eh, va recuperar un, un munt de paraules vinculades a la música. Amb amb la idea de la flauta va com a recuperar. Després segurament va tornar a perdre les paraules, no? Però en aquell moment, aquella petita, eh, aquell petit moviment en el seu cervell va fer doncs una feina molt molt més ampla de la que nosaltres podem controlar, no? Bueno, era només una petita un molt simbòlic de de lo que es pot fer. Eh, dins, des dels museus i des de les entitats culturals i el que és treballar amb, amb l'art. I moltes gràcies.